Bufant com un bou i tot ell de color de la grana, mon pare entra en casa com entraria un elefant en el basar de Wan, trencant per ací i destrossant per allà. No treia foc pels queixals, sinó un riu de paraulotes que jo no li havia sentit mai de la vida. Considerant que l'home no estava en condicions de res, vaig encarar-me amb ma mare. Doncs tu diràs que no és un drama, per ausades que us sembla. Mon pare, ignorant-nos, continua com un bou cap a dins de la casa. Ma mare intenta somriure, amb poc d'èxit. És que hem rebut una visita desagradable al bar. Una visita desagradable? Com a mínim, una visita arribada del mateix infern. L'àvia, amb les mans al cor, exclamà: «No em digues que heu tingut una inspecció de sanitat i vos ha caigut una multa». No, amb sanitat estem en pau. En l'última visita ho trobaren tot correcte. Veritat, recordà l'àvia. Aleshores, què vos ha fet eixa visita tan desagradable? Ma mare s'agrissà més encara, mirà a dreta i esquerra com una espia i abaixà la veu com si anara a revelar-los un misteri còsmic. «L'agència tributària»,